Opa, allò. Vale. Hola, Chentola. Chentola navideña naviola. Com estem? Jo estic així en este personatge, no?, que se riu, que se diu Carlos Boscà, col·laborador, o sea, col·laborador jo seu. És la primera vegada que ve així, però jo en el seu canal he estat com 15 vegades, o sea que el posaré per alguna banda pa que mireu vídeos. Vale, entonces, ¿de qué se trata así la cosa, no? Pues se trata de que com és Nadal, hem dit, anem a fer algo així en estos aires, ¿no?, mágics y angelicales de estos de Nadal, ¿no? Y hem dit, anem a fer una cosa que ja és més bella que la hòstia, que se diu Boca Llena Challenge, o sea, atiborrarse la boca de coses para no poder parlar. En este cas van ser de polvorons, algo molt nadalenc. I a més, per fer encara més... Pues anem a cantar un com se diu villancico, tío. Nadal. Bueno, començar-me el polvoró. Vale, Carlos, preparat, Com començar? Vale. O sea, tria tu, el que vulguis tu. Però uno? Uno, o sea, anem 1. Vale, tira-li per ti! Feixina. Vale, anem. No. Bueno. No, una fecha super porque es més car. Se pone a cada una manera. Anem a cantar 25 de diciembre. Fum. Puta que la pared. Yo por si me la acabo, me voy a transformar. Anem a provar una siguiente esto. Ande, la novena. Vale. No voy a hacer. En el total de las estrellas No me acuerdo. la Virgen San José y el niño que está en la cuna. Esto se le fue, ¿no? Bueno, amics, això dona puto asco. Espectacular. O sea, vull dir, ha donat puto asco los polvorons. Lo que dic és que dona puto asco la zona, el corrillo de Boscà.
que està tot petada de molles, però bueno. Ara li donaré una granera pa que agrada. Dit això, no sé, ha sigut un vídeo molt xorra. Ha sigut un plaer. Vídeo pa ridiculitzar a buscar, no? Primer i últim vídeo que faig a tocar. Mentira. Que passeu un molt bon Nadal. Bon Nadal! Bon Nadal a tots. Bon Nadal a tots. Passeu-ho molt bé, anem a brindar en cap aigua i ja està. I feliç any nou i sabem el pròxim vídeo, que per cert, està a punt de fer 2 anys o ja ha fet 2 anys o tal des de que vaig posar el meu primer vídeo així a este canal. 2 anys, segon aniversari, bonicos. Bon Nadal, feliç aniversari i buscar, me caguen tot. If I ain't drunk, then it ain't Christmas. You know where to stick those jingle bells. If I ain't hammered, it ain't